soc Vicente i la meva companyera és Nerea. Anem a ser nosaltres els que presentem el que va ser el primer acte en aquestes festes del 2009, la proclamació de la Regina. Esperem fer-ho d'allò més bé i si ens enganyem o fem alguna botitgeta, ens perdoneu. Vicente, què et pareix si ens deixem de romanços i comencem ja? Tens raó. Comencem demanant la presència del nostre alcalde, Juan Puchades Ángel. El nostre regidor de festes, Andrés Moscardó Moscardó. Els que són els representants dels moros i cristians de les festes del 2009. Per començar, preguem que puja a l'escenari el president de la Junta Central de Moros i Cristians, Raúl García Tudela. En segon lloc, ens agradaria que ens acompanyaren a l'escenari cadascun dels representants de les comparses i filades. I si comencem pel bàndol cristià? Primer, filada Almogàvers. Seguidament, filar Pirates. Filar Gers. Comparsa Marquesos. Comparsa Mercenaris. Comparsa Bandolers. Hem de presentar la que va ser la Capitania Cristiana 2009, la comparsa Templers. Demanem la presència a l'escenari del que va ser el capità cristià Rafael Català Moscardó, encara que jo i tots el conem com el Litri, acompanyat per la seva dama, Mari Carmen Català Moscardó i l'ambaixador cristià, que per cert, miren quin ambaixador de categoria tenim aquest any, que li han fet fins i tot una marxa cristiana. Ell és, i molt orgullosa que estic, el meu pare, Pablo Tudela Moscardó. Bàndol cristià, anem a començar pel que serà el bàndol moro. Comencem demanant la presència a l'escenari de la comparsa Bengània. La comparsa Taifes. La comparsa Tuaregs. Sultans. Per últim, en el que va ser el bàndol moro, la que va ser la Capitania Mora 2009. No són ni més ni menys la comparsa Huracaïns. Demanem la presència a l'escenari del que serà el capità moro, Juan María Muñoz. La regina de festes, Inés Moscardó Sánchez, i el president, Javi Benavent Pellicer. Després del Crist, moros i cristians i públic assistent. Bona vesprada i benvinguts al primer acte oficial de les festes 2009. L'acte de proclamació de la regina de les festes Inés Moscardó Sánchez. Seguidament fareu la lectura del nomenament de la regina de les festes patronals de Beniani 2009. El passat dia 21 de juliol, en sessió plenària, es va aprovar per unanimitat
el dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Esports i Festes, de data 23 de juliol de 2009, d'anomenar regidora de les festes patronals de 2009 la senyoreta Inés Moscardó Sanchís i president de les festes de 2009 el Javier Benavent Pellicer. Perquè pugui gaudir d'aquest nomenament allà on siga demanat, exigit o convinga per a l'interès de les festes. Per finalitzar, també queda convidable a tots els actes que hem realitzat per a tot el poble de Benigànim i els visitants. Bona nit i bones festes. A tots els seus festers i dir-los que aprofiten al màxim cada acte de les festes. Com no, voldria donar l'enhorabona al capità cristià Rafael Català i a la seva favorita Mari Català i al seu ambaixador Pablo Tudela, també al capità Mauro Juan Murillo i a la seva favorita Nieves Monzó i al seu ambaixador Miguel Vallà, i que desfruten dels seus càrrecs. I ara, el president i la regina de les festes 2009 faran entrega d'una placa al president de la Junta Central, Raúl García. Un honor poder dirigir-nos al poble de Benigànim com a regina i president de les festes patronals i de morts i cristians del 2009. Bona nit. Per començar, volem agrair la presència a tots els assistents i donar les gràcies a tots els festers. 40 persones que han treballat durant tot l'any i als quals volem anunciar-nos que comencen les festes. A continuació, donar les gràcies a una sèrie de persones que han fet possible que s'acomplisca l'il·lusió de tots els festers. Des d'ací demanem un fort aplaudiment per als pares i mares dels festers. D'altra banda, donar-li l'enhorabona al capità Mauro Juan i a la seva favorita Nieves, al capità cristià Rafa i a la seva favorita Mari Carmen, a l'ambaixador Mauro Miguel i a l'ambaixador cristià Pablo. Per finalitzar, felicitar a la Junta Central de Moros i Cristians, a totes les comparses la seva col·laboració, a l'Ajuntament de Benigànim i en especial al nostre regidor Andrés Moscardó. Festers i festeres del 2009, amics, amigues, veïns, veïnes, molt bona vesprada a tots. Mireu, en aquest acte comencem les festes oficials del 2009, però realment moltes de les activitats ja venim fent des de juliol, un munt d'activitats tant culturals com esportives com lúdiques, per a que totes aquelles persones que no tenim la sort de tindre vacances, d'alguna manera es distraguem en el poble en totes aquestes activitats. Jo ja sé que les festes, per a cada un de vosaltres, les mireu d'una manera. Els xiquets les miren d'una manera, els jóvens les miren d'una altra manera, la gent mitjana d'una altra manera, la gent major d'una altra manera, els moros i cristians d'una altra manera, els festers i festeres d'una altra manera. I és molt difícil confeccionar unes festes en les que puguem aglutinar totes aquestes coses. Jo sé lo difícil que resulta des de la Junta Central que estan treballant en aquestes festes, des de la Junta de Festers que han estat treballant confeccionant-les, des de la regidoria de festes encapçalades per Andrés Moscardó, lo difícil que és que n'hi hagi de tot. Hi ha una sèrie de novetats que ja les anireu descobrint conforme vagin passant. Hi ha una sèrie d'actes que tots els anys els anem fent, com poden ser el mateix acte d'avui de la proclamació avui a les festes. L'any el farem el dia 7 de demà. Demà a les 11 de la nit estem tots convidats a eixe concert que se farà així en este mateix lloc i que la banda musical, la Tropical, van a oferir-nos junt als dos cors, junt al grup de teatre L'Embolit, junt a 3 o 4 actors semiprofessionals que portaran tots. I estic segur que amb la vostra ajuda, amb la vostra tolerància, anem a aconseguir unes molt bones festes. Ja sols me queda donar les gràcies a Vicent, a Nerea, desitjar al nostre mantenedor, a Carlos Bonell, que d'ací un moment ens glossarà la idea de què és Benigànim i les festes,
i per la meva part desitjar-vos molt bones festes i visca Benigànim en festes. Señor alcalde presidente de la Corporación Municipal de Benigànim, don Amigo Juan, señor regidor de fiestas, don Amigo Andrés, resto de miembros del consistorio municipal, amigos y amigas, muchos quedan firmes y otros que recordaremos seguramente este 15 de agosto de 2009 como el del inicio. Son también momentos para la convivencia, para el reencuentro de todos aquellos que siempre vuelven para casa con ocasión de las mismas. Son la llamada de la tierra madre al reencuentro de sus hijos. La vida moderna determina que el trabajo nos separe, pero las fiestas nos unen, nos reúnen unos días a quienes vivimos distantes.
a estar perdido, sufrirás cuando me vaya al final. Hoy no están nada mal y ahora hay que llamarte Dios. Es un nombre peculiar. Si eres tú el famoso Jesús, prueba tu divinidad. Un truco nada más, quiero saber lo que puedes hacer, a ver si eres un rey. No imaginas lo que tú nos has dado que hablar, te has convertido en un fenómeno social. Oh, qué disgusto, si luego no es verdad que todo aquello que escuché es solo un fraude más. Así que eres tú el famoso Jesús, mi piscina llena está, por el agua vas a andar, conmigo por mí, te dejo salir, a ver si eres un rey. ¡Vamos, chicas! Que me quema, ya no soy igual que ayer, como al principio, lo que me inspiró, hoy me abandonó. He escuchado tantos años, son un siglo, estoy a quien le quieres pedir más. Madre, ¿dónde está mi madre?
En tus manos te encomiendo mi espíritu. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. That was when I ruled the world. Cavalry choirs were singing. Make good for all the nasty tricks you pull. Seems like we're making up more than we're making love. And it always seems you got something on your mind other than me. Girl,
crazy ways. You hear me? Say you're leaving on a 7:30 train and that you're heading out to Hollywood. You remember me down so many times it kinda gets like feeling bad. Looks good.
primer lloc, presentar a la meva companya Aurora. Aurora, dir-te que està radiant i que és un honor per a mi tindre com a companya un acte tan important en el que hem dipositat tota la seva confiança en nosaltres, els dos festers majors, dos dels parts de la festa, els pecers, els pares, mares, familiars, els ajuntaments. Regina de les Festes 2008, acompanyada per el president de les Festes 2008, Josu Borque del Val, i l'excel·lentíssim senyor alcalde, el Juan Puigdemont de Arce. Del 2008, anem a donar pas als que seran els protagonistes d'aquest any, els festers i festeres del 2009. Una nota musical desapareix en l'aire, com ocorrerà amb aquests dies. Viviu cada moment al màxim. Cridem en primer lloc a la senyoreta Maria Serrano Cuquerella, acompanyada de Carles Serrano. Acompañada de Juanjo Yario Carbonell. García Ferri, acompañada de Javier Herrero Llario. Señoreta Natalia Montblanc Benavent, acompañada de Julio Bercher Sánchez. Ana Pastor Roger, acompañada de Enrique Cuquerella García. Carla Gámez Asunción, acompañada de Paco Salvador Beiber y Vicente Vidal Salvador.
Martí Murillo, acompañada de Bernardo Orquiñana Cuquerella. Alemán, acompañada de Augusto Montagut Burgos y Sergio Albert Burgos. Señoreta Arantxa Semper Aguilar, acompañada de Eloy Mateu Soler. Acompañada de Néstor Cuquerella Garrigós y Saúl García García. Susana Ramírez Benavent, acompañada de Andrés Benavent Llopis. Señoreta Ana Labortello, acompañada de Vicent Tormo Park. De Gaviña, acompañada de Diego Buixé García y Rafa García Tudela. Señoreta Maite Sant Pastor, acompañada de David Pastor Monzó.
Lucía Grau Llopis, acompanyada de Miguel Benavent Rillo. Señorita Elisa Borrera San Juan, acompañada de Nicolás Vila Castelló. La señorita Pau Pardillas Pastor, acompañada de Rafa Morillo Moscardó. És un honor per a nosaltres presentar-vos a la regina de festes de 2009, la senyoreta Inés Moscardó Sánchez, acompanyada del president de festes, Javi Benavent Pellicer. Respectivament. En segon lloc, donar-li les gràcies a l'Ajuntament i en concret a Andrés Moscardó per tota la seva ajuda en cada moment que ens va fer falta i fer-nos unes festes per a nosaltres inolvidables. Dona per inaugurades les festes de l'any 2009. Molt bones festes. A tot el públic i moltes gràcies per estar presents en aquest acte tan important per a nosaltres, les festes del Crist del 2009. El meu paper d'aquestes festes no és altre que el de representar a tots els meus companys d'escenari i per això tinc que agrair de part de tots nosaltres l'esforç que moltes persones han fet per a aquestes festes es puguin dur a terme.
parle, com no, dels nostres pares, que sempre han estat ahí per a tindre tot a punt, de l'Ajuntament i de la resta de gent que ha col·laborat en la mesura de lo possible en la festa. També voldria remarcar la tasca del nostre regidor de festes, Andrés Moscardó, i el suport desinteressat que ens han oferit la gent que treballa a l'àrea jove. Moltíssim a preparar el càrrec de regina. Parle, com no, de Nerea i Carla, dos amigues meues que sempre estan ahí. Si sou tan amables de vindre. Elegim ara fa poc més d'un any que hi hem de festes 2009. Per tant, desitge que passeu molt bones festes i que disfruteu de cada moment, perquè aquestes festes no es podran repetir. Com no, donar les gràcies a la Junta de Festes per tot el treball que han fet setmana rere setmana. Dir a Susana, Marta, Natàlia, Nerea, Vicente, Nicolás, Carles i Sergio que ha sigut un plaer treballar amb ells i que tot això no hauria sigut possible sense la seva ajuda. Per això demanem un fort aplaudiment per a ells. Ja acabant donant gràcies a les demà i Espadí i a la meva coordinadora. De detrás serà el representant del que és el més important per a nosaltres. I a l'haver estat aguantant-vos en tots els assajos, visquen i disfruten d'aquestes festes. Bona nit i bones festes a tots. Aquesta nit, els que fa 25 anys, al 1984, va ser representants de les nostres festes. Azucena Cuquerella i Miguel Pellicer Bataller. Gràcies a dos persones que estime molt. Juan Antonio Udoya. Gràcies de tot cor i cada enhorabona que em donen és també per a vosaltres. Perquè jo soc el cap de la regidoria, però vosaltres sou el meu cor. I en cap i cor fem tot el possible per al nostre poble. Moltíssimes gràcies. També vull donar les gràcies als meus companys de l'equip de govern, encapçalats per l'alcalde Enric Juan. Per tot el que enhorabona pel vostre càrrec i espere, i estic convençut que estareu a l'altura i el portareu com a poble de Genial i de mereix. Anna, Josu, tinc un record inolvidable de tot vosaltres.
Gràcies per portar els vostres càrrecs de regidor i president amb molta dignitat i dir-vos que heu deixat el llistó molt alt. I per finalitzar, convidar-vos a cada acte que hem organitzat i recordar-vos que les festes són de tots i estan fetes per a tots. Bona nit i visca Benigànim Festes! Excelentíssim senyor alcalde de Benigànim, en Juan Antonio Puigades Arce, qui dirigirà unes paraules a tot el poble. En l'acte de proclamació començaven oficialment les festes, però és en l'acte de la presentació on comencem d'una forma intensa i per 4 dies a foc seguit les festes de Benigànim. Darrere quedaren totes aquelles activitats que d'una forma més o menys escalonada hem anat realitzant al llarg de tot l'estiu. Campionats de futbol, de bàsquet, exhibicions esportives, carreres de bicicletes, festa del Fanalet, pireta al convent, clubs de percussió, festival de nit d'estiu, escola d'estiu, tallers, exposicions, festa de la Mare de Déu del Carmen, festa de la Mare de Déu de les Neus, fins a desembocar en el que ja s'ha consolidat com el primer acte de les nostres festes i que no és altre que el concert de les festes. Espectacle que es va oferir la Tropical junt a la Coral Cinemòmine, a la Coral Ignesina i al grup de teatre L'Embolic, que ens interpretaren i representaren aquesta òpera rock Jesucristo Superstar. Així, en este mateix escenari, i que estic segur que els props de 2020 que acudiren tardaran en oblidar l'espectacle que es varen oferir. Per a tots ells els demane públicament un fort aplaudiment. Que des de la posició que ocupen a la societat es preocupen d'una forma altruista de fer el possible per a que tots siguem un poquet més feliços del que som actualment. A tots ells, penseu que ja mai més aneu a tindre 18 anys. Disfruteu-la amb els 5 sentits. Participeu de tots els actes. Viviu-la amb intensitat, de manera que quan passe el temps es sentiu orgullosos i pugueu dir: jo vaig pertànyer a aquella colla de festers del 2009 que tantes bones festes van fer aquest any. Per mostrar-vos el meu agraïment per la bona acollida que tenen totes i cada una de les activitats que organitzem, per la nombrosa assistència als actes, per la vostra atenció i desitjar-vos a tots unes molt bones festes patronals. Com sempre, l'única idea que es mou és fer més i millor per a Benigànim. Amb l'ajuda de Sant Miquel, el nostre Crist i la Divina Aurora, estic segur que ho aconseguirem. Visca Benigànim Festes. Molt bona nit i molt bones festes a tots.